Compromís per Aldaia té molt d'interès en el tema del medi ambient. Som ecologistes i ho som en el nostre ADN, com els francesos, la cultura, i des de fa molts anys estem en una confrontació oberta contra les antenes de telefonia mòbil. Pensem que contaminen, jo crec que els estudis ho demostren sobradament, però en qualsevol cas, com que hi ha molts interessos per mig, què és el que pot fer l'Ajuntament en la contaminació electromagnètica? Exigir que es complisca la llei, pel que fa al tema de les antenes, ser molt rigorosos en el control, la supervisió del funcionament, intentar gravar econòmicament aquest sistema i després en les dependències municipals substituir la tecnologia Wi-Fi per cablejat. És més ràpida i compta amb totes les garanties de salut.